Rubens, no vull que em vegis així, no vull que em vegis així, Estic molt disgustada. És que no m'han convidat, No m'han convidat. No m'han convidat a la casita de Bad Bunny, Estic molt afectada. Jo volia ser part d'aquests il·lustres personatges que han sortit allà ballant i demostrant la seva intel·ligència, no? Perquè és que aquesta música que fa el Bad Bunny és un exemple per tothom, pels nens i nenes, pel jovent, pels adolescents, i és un feminista, és un feminista, A mi no m'ha seleccionat, no he sortit a la casita, tinc un trauma. Pensa que hi ha, Rubens, hi ha gent que són premis Nobel, Jo els he vist, Vosaltres els heu vist, els que han sortit allà, són premis Nobel, Perquè és que, clar, és una música, una cosa, és un poeta, Bad Bunny, A mi és que això de no haver sortit a la casita aquesta em té traumatitzada, Rubens, ara ja no podré fer ni l'espectacle, perquè jo em comparo amb el Bad Bunny i dic, però què fas? Fer reggaeton, deixa de fer cançons infantils, deixa de fer coses culturals, deixa això. Fes reggaeton, fes Bad Bunny, és que tinc una connexió real amb el Bad Bunny. Tinc com una obsessió, Però és que va néixer el mateix dia que jo i tot, Mireu-ho, Sí, és que estic molt afectada, només deixa'm plorar sola perquè estic molt malament de no haver sortit a la casita, Jo volia sortir a la casita del Bad Bunny ballant allà, perquè és un poeta i un artista i promou la cultura, el feminisme, tot. Jo me l'estimo, el Benito, I jo rezo a Sant Benito, que quedi clar que sóc la fan número 1 del Bad Bunny.